Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. 15 de setembre. La Mare de Déu dels Dolors. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, el pare de Jesús i la seva mare estaven meravellats del que es deia d'ell. Simeó va beneir-los i digué a Maria, la seva mare: aquest infant serà motiu que a Israel molts caiguin i molts d'altres s'aixequin. Serà una senyera combatuda, i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats al cor de molts. Comentari per l'abat emèrit de Montserrat, Josep Maria Soler. Una espasa et traspassarà l'ànima. Avui, en la festa de la Mare de Déu dels Dolors, escoltem una frase esfereïdora en boca de l'ancià Simeó: i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Afirmació que, pel context, no apunta únicament a la passió de Jesucrist, sinó al seu ministeri, que provocarà una divisió en el poble d'Israel i, per tant, un dolor intern a Maria. Al llarg de la vida pública de Jesús, Maria experimentà el sofriment pel fet de veure Jesús rebutjat per les autoritats del poble i amenaçat de mort. Maria, com tot deixeble de Jesús, ha d'aprendre a situar en un altre context les relacions familiars. També ella ha de deixar el fill a causa de l'Evangeli i ha d'aprendre a no valorar el Crist segons la carn, tot i que, segons la carn, havia nascut d'ella. També ella ha de crucificar la seva carn per a poder anar-se transformant a imatge de Jesucrist. Però el moment fort del sofriment de Maria, allà on ella viu més intensament la creu, és el moment de la crucifixió i la mort de Jesús. També en el dolor, Maria és el model de perseverança en la doctrina evangèlica, tot participant dels sofriments del Crist amb la paciència. Confrontar la regla de Sant Benet, pròleg 50. Ho ha fet tota la seva vida i sobretot en el moment del Calvari. Aquí esdevé tipus i model per a tot cristià, perquè ha estat estretament unida a la mort de Crist. També ho està després a la seva resurrecció. La perseverança de Maria en el dolor, per fer la voluntat del Pare, li val una nova irradiació en bé de l'Església i de la humanitat. Maria ens precedeix en el camí de la fe i del seguiment del Crist, i l'Esperit Sant ens condueix a participar amb ella en aquesta gran aventura.